Per mi el poliamor va íntimament lligat al feminisme, íntimament lligat al qüestionament del sistema capitalista. Per mi és un procés, en la meva manera d'entendre el poliamor, és un procés que va lligat a això, a pràctiques també polítiques i també d'empoderament i de lluita contra el patriarcat, per exemple. És que en el cas del poliamor, jo considero, i per això molta gent considera, que aquests principis ètics estan fortament vinculats al feminisme, i d'aquí la frase famosa de el poliamor serà feminista o no serà. Crec que si plantegem el poliamor des de la perspectiva feminista és difícil, és molt difícil acabar caient en aquesta mena d'actitud tòxica i masclista